Com ens ataquen els virus? Els virus són agents infecciosos que parasiten un determinat tipus de cèl·lules per reproduir-se. Se n'han descrit unes 5.000 espècies i utilitzen diferents estratègies per propagar-se, a través de l'aigua i els aliments, de la sang o de l'aire, com per exemple els esternuts. Els virus estan formats per proteïnes i àcids nucleics, biomolècules que contenen informació genètica i instruccions per fer canvis a les cèl·lules que parasiten. La forma que tenen d'atacar és adherir-se a la membrana exterior de les cèl·lules fent servir els lligands virals. Un cop agafats, trenquen la membrana i penetren a l'interior de la cèl·lula. En aquest moment, els virus alliberen a l'interior de la cèl·lula informació genètica per multiplicar-se. Quan han culminat el procés de reproducció, els nous individus deixen la cèl·lula i busquen nous hostes per infectar-los. Davant d'aquestes amenaces, el nostre organisme adopta estratègies immunològiques i mobilitza fagòcits, un tipus de globus blancs que envolten els patògens, els absorbeixen i els neutralitzen.